La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha assistit a la quarta edició dels Premis Dona i Dona, de l'Associació d'Empresàries i Professionals de València. Uns guardons que, segons ha precisat, demostren que en aquest model econòmic les dones estan a l'avantguarda. En la seva intervenció, Oltra ha defensat la necessitat de destacar el treball de les dones, tant el remunerat com el que no es paga, per a poder arribar a la igualtat real. Necessitem de la complicitat, complicitat de les dones empresàries, de les que ja heu arribat i de les que esteu en la lluita per aconseguir passes per trencar amb les discriminacions en les contractacions, per defensar el mateix salari pel mateix treball i també per portar la igualtat a casa, perquè no ens podem obligar que el, oblidar que el treball no remunerat continua recaient sobre les dones i això situa de nou ens situa en un punt de partida desigual. Així que només vull dir-vos que fins l'altre, que serà pronta, i vos desitjo que continueu gaudint dels premis de dones que ajuden altres dones i, sobretot, que seguiu amb este treball de visibilitzar les dones, d'empoderar-les, de ser referents per a xiquetes i xiquets que algun dia voldran ser com vosaltres. En definitiva, de fer este món millor per a les dones però fer un món millor per a les dones és fer un món millor per a homes i per a dones vivint en llibertat i en igualtat. Per a la vicepresidenta del Consell, els Premis Dona i Dona són un magnífic exemple d'impulsar el model econòmic valencià que el Consell vol fomentar, perquè l'economia ha de situar en el centre les persones i les ha de valorar per les seues capacitats que són múltiples i que ens enriqueixen com a poble.